algunes persones per aquí pel riu fent coses i segurament us pensareu, què és el que fan aquests bojos? Doncs ara us ho explicarem. Som els voluntaris de Montcada Somrius i el que fem és plantar vegetació de ribera, regar les plantes que hi posem, posar caixes nius per aus insectívores i ratpenats, analitzar l'aigua, mirar els ocells que hi ha al riu i recollir deixalles que trobem. Hi ha gent que vol convertir els rius en parcs urbans. Els rius, torrents i rieres són espais naturals i corredors biològics. Per això els hem de mantenir els més naturalitzat possible i en el millor estat de conservació. El proper dissabte 13 de maig es farà a tot Europa i també a Montcada i Reixac el Let's Clean Europe, el dia de neteja de rius i rieres. Si vols donar-nos un cop de mà i vols mantenir en bon estat els nostres rius, torrents i rieres, vine i participa amb nosaltres, necessitem ajuda. Amb la teva ajuda, tot això no anirà al mar.